i on tots els andreuencs i andreuenques trobaran feina per sempre i podran així oblidar la crisi. Un lloc tan especial com en Mourinho. Sant Andreu Begues! On les fantasies són les teves! Què has fet aquí, Satanàs? Catalans. Doncs sent el padrino, podries fer que en Mas convoqués el referèndum per la independència i que el Rajoy deixés de dir tonteries i es posés a treballar d'una vegada. Home, tu creus? No vols dir que no exageres un gra massa? Toni, t'estic oferint acabar amb tots ells. Ai, bé, però se m'interposaria molta gent pel camí. I què? Aquest d'aquí ha cobrat el 3% i ha disparat una pilota de goma a una noia de Sant Andreu. Toni, veig que no acabes d'entendre el poder que t'estic oferint. T'estic oferint el poder de la foscor. Mira, Toni, mira. Aquest és el poder que t'ofereixo. Ai, sí, però un gran poder comporta una gran responsabilitat. I què, no ets tu responsable, Toni? No ho ets? No ets responsable? És que potser dubtes de tu. És que dubtes de tu, Toni? No ets responsable, Toni? No ho ets? No, Satanàs, sí que sóc responsable, però no és manera de millorar les coses. El poder no pot recaure sobre les mans d'una sola persona, per molt assenyada que sigui, per molt responsable que sigui. Tant de govern ha de recaure sobre diverses persones amb diferents punts de vista. Jo no vull ser el padrí de la família. Prefereixo estar aquí, al meu hort, peregrinant cada dia per a contentar el meu senyor i aconseguir des de la base un món millor. Perdona. A qui dius que vols acontentar? Aquí sempre està al costat de la gent bona, ajudant-los i cuidant-se d'ells. Mira, Toni, pots acostar-te, sisplau? Perquè és que no sé si és que em faig gran i ja sordejo o no entenc el que m'estàs dient. El meu senyor, Satanàs, qui està al costat de la gent bona ajudant-los i cuidant-se d'ells. Apa, tornem-hi amb la mateixa patuleia de cada any. Doncs no veig que darrerament el teu amo estigui gaire de part dels humils. Toni, molt bé, d'acord, no vols el poder que t'ofereixo, no vols. Molt bé, no passa res. Ja el distribuiré entre diverses persones bones. Què, Toni? Quines mides? Aquesta, una, dues, les dues són les coses. Vinga, home, vinga, que són precioses. Mira que boniques que són. I mira com es mouen. Sí, Satanàs, són molt guapes. Però hi ha alguna cosa que... encara que tal com estan... Clar que sí, Toni. Vinga, Toni, anima't. Vinga. Solter casat
I amb 6 dones. Intolerància a l'arseni? Bé, una mica tard, però bé. Has acabat dient que no. Ara ho entenc. Què, Satanàs? Un altre cop aquí, com cada any, intentar enganyar el Toni amb aquesta colla d'assassines? Són assassines, els van matar elles! Closques de coco aixafades. Assassines? Assassines? I què coi fos tu aquí una altra vegada? Per què no ve el teu amo a donar la cara? Sí, Satanàs, assassines. Per l'amor de Déu. Si realment saps el que és l'amor, no assassines a ningú. Per 50 ous de dinosaure i tots els dimonis de pastorets, diables de tots els racons de l'Avern, veniu aquí! Sí, Satanàs, sí, crida que vingui tot la gent, sí. Sí, com cada any. Intenta cremar Sant Andreu, sí, que nosaltres marxem. Apa, no. Diables! Aneu a buscar aquell poca pena i cremeu Sant Andreu en les vostres espurnes! Que comencin els festons infernals! Que comencin els festons infernals! La teva integritat. Si no vols poder, que se't cremin les idees. Si em rebutges el mam, que se t'assequi el moll de l'os. Cada any el més matxí. I si no vols cardar, que se't podressin els collons. Maleït cuc de Déu. Maleït cuc de Déu. T'has rigut del meu poder i t'has pensat que en sortiries airós. Diables! Prepareu les vostres forques i estigueu atents al meu senyal! Forces del mal! Acosteu-vos! Veniu al meu voltant! Foc de la terra! Prepara't a marxir! Gasos ensofrats! Escampeu vostre penum! Que retrunyi la terra! Feu foc! Foc!
Ja no tens res a fer. La maldat es passeja ja fa molt temps per aquest món, sense que tu no hi puguis fer res. Exacte. I si algú vol alguna tentació, només cal que miri al seu voltant i pot trobar de tot, i no vol seguir el camí del bé. Sí, Satanàs, aquest any de veritat t'has superat. Sant Andreu Vega, per l'amor de Déu. Intentar fotre un casino aquí enmig del barri. La premsa. Ja fa 6 mesos que Eurovegas és història. Diuen que ho volen fer al país veí, allà a la capital, però sembla que ni allà. Com? Què vols dir? Que ja no ho portaran? Maleïts guionistes! Ai, Satanàs, i si vols fotre't un bon tiberi, passeja't pel barri, que està ple de bons restaurants i de bufet lliure. I no cal estar dins d'una família per estimar a noies tan guapes. Que no t'has passejat per Sant Andreu? No has vist quines pobilles tenim? Això sí que són noies. Però si em vols donar hauràs d'acceptar les seves normes de joc. Satanàs, la gent es mor de gana. I tu vens aquí a solucionar els problemes, fotent un casino enmig del barri. Tot ple de bambes penjades per tot arreu i algun altre penjat. I per què vull els diners a Sant Andreu Vegas si me'ls prendran amb impostos i amb la pujada de l'IVA? M'has tornat a guanyar! Per tots els escaquejats del cas Pallarols! Per tots els escaquejats del cas Nos! Per l'estació de la Sagrera, que encara no està acabada! Però ens tornarem a veure! Sí, l'any que ve! Ens tornarem a veure! En aquest mateix dia! En aquesta mateixa hora! I en aquesta mateixa plaça! I esperem que en aquest mateix país, però independent. Ja ho veus, Satanàs. Com sempre arribes tard. Ja no superes amb maldat a molta gent del món real. I com Sant Andreu vol beneir en pau els seus animalons. Enfonsa't a les tenebres i vés-te'n a l'avern.